boníssim. Que no hi ha ningú. Hem arribat al punt més austral del nostre viatge. Anem a veure pingüins. Després ens anem cap a Cape Town. 4 dies amb una feinada de por. Ja som a Ciutat del Cap. Hem vingut a veure el Botanical Garden Kirstenbosch. Avui el Cap de Bona Esperança. Hem parat a veure aquesta colònia. Ja som al Cap de Bona Esperança. Això està ple a vessar. I una cosa, per pujar amb el funicular són 100 pavos. Ara estem intentant arribar al far. I fem una mica la cabra. Sota el teu propi risc. Ens hem apropat a la Signal Mountain. Vistes espectaculars. I aquest és l'estadi on el Barça va guanyar el Mundial de Sud-àfrica. Xavi, Iniesta, Puyol i tota la penya. A sentir un soroll. Què era? Què era? Us ho ensenyem. ¿Esto qué es? Hem rebentat, és que l'hem Bueno, vinga. Operació roda de recanvi. També hem de dir que no se'ns havia rebentat cap roda, Volíem arribar a Namíbia, però no ha pogut ser. Hem arreglat tan ràpid com hem pogut i ara el que sí que hem de fer és comprar unes rodes noves. Això és un desmadre de gastar calés. Senyors, senyores, ja som a Namíbia. Tornem a ser a Namíbia per tercera vegada en aquest viatge i jo no va dir i última en aquest viatge. Mai. No, i sempre era superfàcil. Resulta que ara s'han inventat un paper i abans eren 2, immigració i customs i adiós, i ara resulta que ara volen que passis primer a que et facin un paperot i te mirin la temperatura. Però tot això no ho avisen, amb la qual cosa nosaltres hem fet 1 hora de cua a immigració i llavors diuen no, és que necessites aquell paper. Després hem hagut d'anar a pagar la road tax, són 20 euros. Per utilitzar les carreteres d'aquest país ho has de pagar. Aquests, per primera vegada, ens han dit que necessitàvem un permís temporal d'importació del cotxe. Però això no ens havien demanat cap de les vegades. Primera vegada. Les altres vegades van passar sense en plan de demanar res. Un escàndol. Però macos i simpàtics, Sí. Les coses com són. Exacte. El que passa que, clar, ens hem estat 2 hores per fer una frontera que nosaltres pensàvem que seria mitja. Clar, i ara són les 2 de la tarda i tenim una gana que ens encenem. A les 2:30, per ser exacte. I estem buscant un lloc desesperadament Per dinar. A veure si ho trobem. Mireu. És que és un espectacle tan
Primer hem anat a comprar 4 rodes, després hem fet la quilometrada de quasi 500 quilòmetres, hem travessat la frontera. Deixem-ho estar. Que deixem-ho estar, perquè deixem-ho estar. Però finalment hem arribat a aquest lloc tan bonic. Allí tenim el papet i ja veieu, avui veurem unes estrelles al·lucinants. I en aquest lloc, que hem pagat 15 eurets, tenen fins i tot una banyera per tenir vistes a la posta de sol. Dirigim cap al Fish River Canyon. Hem de pagar una entradeta i després hi ha com 3 miradors i es poden fer unes rutilles amb el 4x4. Ja hem entrat al bar. River Canyon. Fish River Canyon. Ens ha cobrat 150 per persona i 50 pel cotxe. I ja anem a veure-los tots. Doncs aquí tenim el Fish River Canyon, una de les atraccions més visitades de Namíbia fa 60 milions d'anys, quan l'Àfrica es va separar d'Amèrica, diguéssim, és quan es va formar definitivament tal com el veiem ara mateix. És el segon més llarg del món, té una llargada de 160 quilòmetres i una profunditat màxima de 549 metres. Tenim una opinió molt impopular sobre aquest lloc. Tothom diu que és grandiós, majestuós, espectacular. I sí, ho és. Però si has de fer 600 quilòmetres des de Windhoek per venir a veure això, no val la pena. Perquè Namíbia està ple de preciositats. Si només tens un mes, nosaltres no ho faríem. Es pot fer un trekking que dura 5 dies, t'has de portar tu mateix la tenda, hi ha uns llocs per dormir cada 20 quilòmetres. L'únic que heu de tenir en compte és que això només es pot fer des del mes de maig fins a mitjans de mes de setembre. Per un tema de temperatures extremes, creiem que ha de ser molt xulo. És tot per aquí baix. Aquí, darrere meu, aquests cavalls que veieu són cavalls salvatges. Això és a les afores d'una petita població que es diu Aus, que està de camí cap a Millones. Feia molts dies que no teníem una acampada lliure i avui no ens hem pogut resistir. Mireu que bonic que és això. I ara anem a muntar la tenda. Avui ens trobem a la localitat de Coleman's Cove. Està només a 10 quilòmetres de Lüderitz. Aquest poble
va ser creat per un transportista que, a causa d'una tormenta, es va haver d'aturar a la seva travessia. Llavors va descobrir que hi havia diamants. Estan al terra, no s'ha d'excavar. Va ser una zona super profitosa fins que va arribar la Primera Guerra Mundial i llavors, una vegada van tornar, ja van descobrir uns altres llocs de més qualitat i més quantitat. Què és l'interessant d'aquest poble? Doncs que està al costat del desert, la cobert de sorra, està molt ben conservat i es pot veure el teatre, el casino, la sala de bitlles, les habitacions, on feien el gel, l'hospital, es pot veure moltes coses. Tenen 2 visites guiades al dia, però els diumenges només en fan una i és a les 10. Per entrar aquí, pensa que és sota la teva responsabilitat. Nosaltres no ens fem càrrec absolutament de res. I qui ha protestat? Ningú. Pues això. Ja som a Dludrits. He aprofitat per tallar-me el cabell, per veure les cases colonials, per dinar, per veure aquesta zona de l'oceà Atlàntic. I ara marxem corrents perquè hem d'arribar a Windoek en 2 dies, que venen meus pares, i ells no ho saben, però la cosa està xunga perquè no arribem. Visteta xula. Tingueu en compte que a Namíbia la A és autopista, la B carretera nacional, la C regional i la D ja és una casa de barrets, és un caminatge. N'hi ha algunes que estan molt bé i d'altres que no. El corrugat. El corrugat. El típic corrugat namibià. Direcció a l'aeroport internacional, que nosaltres hem anat a l'aeroport domèstic, que és que l'aeroport internacional està a 40 quilòmetres. Va explotar, o sigui, bueno, va quedar desintegrada totalment. És un desastre. Un nou problemilla, no podia carregar gasolina la suposada bombolla al dipòsit.
Més que teniu tot aquí fora. S'ha desmuntat tot el xiringuito, han perdut la bombona de gas. S'ha empastifat tota una filla. Si a això hi afegim tota la pols, que potser hi havia mitja tonelada, us ha armat un poti-poti, que